Avui hem pescat cànteres i prepararem peix al forn amb patates. Al final del vídeo teniu la llista amb tots els ingredients. Necessitem el peix, julivert, alguna herba aromàtica, ceba, patates, alls, llimona, oli d'oliva, sal i pebre. Agafem una plata de forn, hi posem una mica d'oli i la ceba tallada juliana. Al damunt hi posem les patates. Fent-ho així, evitem que la ceba es cremi. Salpebrem. Amanim amb oli i posem els alls i les herbes aromàtiques i enfornem a 180 graus uns 30 minuts. Penseu que cada forn és diferent, hem de controlar. En aquest cas les patates ja les deixem ben cuites, perquè el peix que fem fa uns 800 grams i en poca estona el tindrem cuit. Salem el peix, li posem unes rodelles de llimona i herbes aromàtiques a dins. El posem damunt les patates i amb el forn preescalfat a 180 graus l'enfornem uns 20 minuts. I ja el tenim. Les patates queden tan o més bones que el peix. Si us ha agradat, deixeu un like o un comentari. Això ajuda que el nostre canal sigui més visible. I si us subscriviu, rebeu un avís quan publiquem noves receptes.